Per mi el Lactium és una festa formatgera. Estem feliços de poder participar i de poder aportar també al gremi de formatgeria, de pastisseria i de restauració de tota Catalunya i donar valor als productes. Estem parlant d'un sector on són negocis familiars, empreses petites, on la vida és la feina i la feina és el mode de vida. Igual que el Sant Jordi és la festa major de Catalunya, el Lactium és la festa major del formatge. El Lactium penso que el podríem definir com la fira del territori. És el portal que obre les formatgeries al públic en general i als professionals a acostar-se al formatge i a la cultura formatgera. I'm coming from Turkey, Muğla region, and searching for artisan cheesemakers in Spain. My expectation before coming here was to find farmers like myself producing very locally and very small scale production. And when I came here, that's exactly what I was looking for. Really small scale farmers who are working on their own, especially women, hands in the milk. So it's lovely to be here. En aquests moments penso que és una de les fires més importants que hi ha al país, amb una especial sensibilitat per la posada en escena, pel disseny. És una trobada que ja s'ha tornat quasi imprescindible per al sector formatger català.